Hola, bon dia. A continuació parlarem de la funció lineal que té esta forma, i igual a mx més n. Un exemple d'este tipus de funció seria esta, en el que el valor de m pot ser, per exemple, 2 per x més una constant, d'acord? Que no multiplica a x. Esta podria ser, per exemple, la funció associada al preu que es paga mensualment per el mòbil, d'acord? Vosaltres al mes pagueu per una tarifa fixa de 5 euros i en funció de les hores que parleu, si parleu només una hora, pagueu 2 euros, més o sigui que li heu d'afegir a 5 euros. A què me referisc? A veure, si això són les hores, x hores, i i és el cost mensual, val? En euros. Si jo parle 0 hores, pagaré sempre 5 euros, val? Independentment de lo que parle, sempre pague 5 euros. Però si parle per una hora, llavors el que he de pagar és 2 per 1 més 5, que són 7. I si parle 2 hores, pagaré 2 per 2 més 5, que seran 9. Val? Esta funció, si vos fixeu, es pareix molt a esta altra funció que ja vam estudiar i que vam veure que es tractava d'una recta. Anem a ficar així el mateix exemple, d'acord? Però en este cas, amb esta altra funció, val? Si voleu, esta la ficaré en verd per a no errar i no equivocar-nos. Los x, val? Si x val 0, la y valia 0, en este cas, val? 2 per 0. Si la x val 1, la y val 2 per 1, que és 2. I si la x val 2, la y val 2 per 2, que és 4. I això ja vam veure que si ho representàvem, d'acord? Este és l'eix de les y's, este és l'eix de les x, era, en el cas de y igual a 2x, era, val? Si això val, per exemple, 1 i això val 2, havia de passar per el 0, i com que tenia una pendent de 2, havia de passar per estos dos punts, val? Per el 0, 0, i per el 1, 2. Esta és y igual a 2x. I si ens fixem, necessàriament, esta altra funció també ha de ser una recta, perquè si us fixeu així, l'única diferència és que és exactament els valors per a x igual a 0 val 5, per a x igual a 1 esta val 7 i esta val 2. La diferència sempre és de 5 unitats, val? És a dir, sempre creix amb el mateix ritme, el creixement sempre és amb el mateix ritme, perquè el que multiplica la x val el mateix. El pendent de la recta serà el mateix. Si representeu els punts, val? Trobareu que això també es tracta d'una recta i que l'única diferència és que són paral·leles però estan desplaçades una respecte a l'altra. Quan? 5 unitats, perquè els valors de y són iguals i l'única diferència és que té 5 unitats més, val? En el cas de la funció blava té sempre 5 unitats més. Què vol dir això? Que es tractaria d'una recta que, com hem vist, passa per el 0, 5, val? Per a x igual a 0 la y val 1, 2, 3, 4 i 5, val? I igual a 5 estaria així, és a dir, passa per este punt, i ha de ser paral·lela a l'altra recta, és a dir, un altre punt és, per exemple, el 1, 7. Si és 7, d'acord? Imagineu que està ben dibuixat. És a dir, seria esta recta. Aproximadament, val? Ui, m'he equivocat, perdó. Perquè ha de passar, com he comentat, ha de passar per y igual a 5. Val? Doncs bé, amb totes les imprecisions que puc tindre així a la pissarra, aproximadament, val? Esta seria la recta i estic segur, val? No cal que faci cap càlcul excessiu ni cap tipus. Estic segur que són paral·leles, val? Perquè el coeficient que multiplica a la x és el mateix. És a dir, el pendent d'esta recta, així, quan incrementen una unitat les x varien en 2 unitats. Igual que així, val? De 1 passa a 2. Per tant, aquestes rectes, quan tenen aquesta forma, són prou ràpides de dibuixar. Si vos fixeu, el pendent és el que multiplica la x i l'altre, esta constant, val? És el que s'anomena
l'ordenada en l'origen. Per què? Perquè és el valor de la funció quan x val 0. Val? És a dir, quan x val 0, d'acord? Quan jo substituïsc en el punt m per 0 més n, sempre me dona n. Val? Sempre és esta constant. Per a x igual a 0, val? Este 5 és este 5. Per això s'anomena ordenada en l'origen. És el punt en el que la recta que representa aquesta funció talla a l'eix de les i's. Per tant, és molt fàcil dibuixar-la, perquè ha de passar per el punt 5, que passa per 0,5, val? És a dir, talla l'eix de les i's en el 5, i el pendent és de 2. Per tant, quan avança una unitat, val? Ha de créixer 2 unitats, val? Perquè això era el concepte de pendent. I una altra forma és, donem un altre punt, el que ens resulta més senzill. En aquest cas, per a x igual a 1, hem vist que la i val 7, val? Per a x igual a 1, la i val 7. És a dir, passa per el punt 1, 7. Per tant, en general, qualsevol recta amb aquesta forma, és a dir, qualsevol funció que tinga aquesta forma, mx més n, val? On m és un nombre qualsevol i n és un altre nombre qualsevol. Tenen una representació gràfica que és una recta, d'acord? Per exemple, aquesta recta, que té un pendent, és a dir, que quan la variació de les i's per cada variació de les x és igual a m, per tant, jo puc fer aquesta representació, és a dir, quan jo avance una unitat, la variació de les i's és exactament igual a m, si la funció és mx més n, i que talla a l'eix de les i's, val? A una altura de n, val? Perquè aquest punt ha de ser el 0, n. I això és el que hem de saber al respecte d'aquest tipus de funció. És molt fàcil de representar, sabem la m, sabem el punt de tall amb l'eix de les i's, podem donar algun punt, si volem, i al contrari, si ens diuen que una recta té un pendent de m igual a 2 i que passa per el punt 0, 5, ja sabem que esta és l'ordenada en l'origen, per tant, esta recta és 2x més 5. Un altre exemple, si m és igual a menys 2 i ens diuen que talla, ¿vale? Que talla a l'eix de les i's en i igual a 5, ¿val? Esta recta serà menys 2x, ¿val? Perquè la pendent és el que multiplica la x, més 5. Un altre exemple, ¿val? És una de les utilitats que té esta forma, esta equació de la recta, d'acord? Que s'anomena l'equació de la recta explícita. Doncs bé, espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, me fiqueu un comentari. Fins a la pròxima!